Provenen de 35 països diferents, són alguns dels 128 pilots que participaran al llarg d'aquests dies al Rally RAC Catalunya Costa Daurada, que arriba a la 49a edició. Entre els inscrits hi ha el corredor de Rallys Càntabra, Dani Sordo, ovacionat pel públic assistent a l'avinguda de la Catedral. Sordo, per cert, buscarà en aquest rally la seva segona victòria. D'altres pilots, en canvi, confien en acabar les diferents etapes. És el cas dels que es coneixen al territori català. És un gran honor poder estar al mig d'aquesta gent i afrontar aquesta prova doncs, com a repte de poder-la acabar. Disfrutar al màxim. I bueno, el moment que et poses al cas sempre tens les ganes aquelles de poder estar entre la teva categoria o el màxim que puguis. Però bueno, com dic, poder arribar a Salou, acabar en la posició que puguem i si puguem estar més que al davant, serà un gran honor per nosaltres. Una edició que demostra el potencial de l'esport català i el reclam de Barcelona en organitzar aquesta sortida de la prova. És un event que està consolidat, que és un event en el qual mostrem que Catalunya és un potencial a nivell de motor, ja no només en quant a pilots, sinó en quant a organitzar proves, i a més d'això, tenir un campionat del món com aquest, l'impacte econòmic a la zona és molt important. L'alcalde Xavier Trias ha estat l'encarregat de donar la primera sortida amb la tradicional baixada de bandera. A l'interior del vehicle, ni més ni menys que Sebastián Ogier, el pilot francès campió del món. L'aplaudiment de Barcelona! Són les 6 en punt! I sortida de Sebastián Ogier, Julien Ingràcia! El 49è Rally RAC és la penúltima prova puntuable per als campionats del món de la Federació Internacional d'Automobilisme. Ha sortit aquest divendres a la tarda des de l'Avinguda Catedral i transcorrerà per 7 comarques de la demarcació de Tarragona en les properes hores. A PortAventura, per exemple, s'hi instal·larà el parc d'assistència. El rally acabarà aquest diumenge a 4:45 de la tarda, al passeig marítim de Salou.